Bona nit. Dijous es celebra el ple municipal de febrer a l'Ajuntament de Terrassa. A la reunió es debatran fins a 7 propostes de resolució, entre elles temes com ara l'educació, la llengua o la llei d'administracions locals. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Validated ID és l'única empresa terrassenca que participa al Congrés Mundial de Telefonia Mòbil. A la cita hi tenen presència 13 empreses del Vallès Occidental. La comarca disposa d'un nou centre d'acolliment per a infants i adolescents. La principal funció de l'entitat és acollir temporalment nois d'entre 12 i 18 anys. El Museu Tèxtil inaugura l'exposició Retalls d'ahir i d'avui, una recopilació d'obres del fons del propi museu, però també altres objectes cedits per empreses tèxtils amb seu a Catalunya. El Terrassa Futbol Club guanya 1-0 al Sant Feliueng, una victòria que permet retallar les distàncies amb la zona de play-off d'ascens i garantir la continuïtat de Miqui Carrillo. Batanero, amb un gol de falta en l'últim minut, va donar el triomf al seu equip en una acció en la que plantilla i cos tècnic van deixar d'anar els nervis i la tensió acumulats durant tota la setmana. Pel mateix resultat, el Club Egara ha derrotat l'Atlètic en el derbi disputat ahir al Pla del Boneira amb un gol d'Edi Tubau en el segon temps. Als esports també repassarem la jornada de waterpolo. L'equip femení del Natació Terrassa no va tenir opcions davant del segon classificat, el Mataró, mentre que el masculí va remuntar un marcador en contra i va acabar golejant el Navarra a domicili. Avui s'ha celebrat junta de portaveus a l'Ajuntament de Terrassa. La reunió ha servit per tal de preparar els temes del ple municipal d'aquest dijous. Una sessió plenària on es debatran un total de 7 propostes de resolució. Les diferents formacions amb representació al consistori presentaran al ple municipal del mes de febrer un total de 7 propostes de resolució. Les han donat a conèixer aquest dilluns en l'habitual reunió en junta de portaveus. Dues les presentaran de forma conjunta PSC, Iniciativa i Convergència i Unió. D'una banda, el posicionament contrari a la reforma de l'administració local i la presentació d'un recurs d'inconstitucionalitat. Aquesta moció s'uneix a l'acord del Consell de Governs Locals de Catalunya per impugnar la norma davant del Constitucional. De l'altra, una proposta presentada a petició de Convergència en defensa del model educatiu i la llengua davant les darreres interlocutòries del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Per la seva banda, l'equip de govern vol donar suport al funcionament i la viabilitat de les escoles municipals de música i dansa. La moció sol·licita a la Generalitat que faci efectiu un deute de gairebé 425.000 euros i establir uns mínims d'aportació per al seu finançament. El PP presentarà 3 propostes de resolució. Sobre la reforma de l'administració local, vol crear una comissió municipal per estudiar i analitzar la implementació de les mesures contemplades a la llei. També proposa crear una comissió per l'estudi i l'anàlisi de la implementació de les mesures i obligacions contemplades a la llei de transparència. La tercera moció torna a reclamar flexibilitzar la prohibició de circulació de vehicles per la Rambla per dinamitzar aquest eix viari. Pel que fa a Convergència, demana també crear un grup de treball per millorar l'estat dels polígons industrials a Terrassa. A l'ordre del dia del ple de dijous destaca l'aprovació definitiva del pressupost de l'Ajuntament. La CUP hi ha presentat 13 al·legacions que seran desestimades. Un altre dels punts servirà per adherir-se a la Coordinadora Catalana d'Ajuntaments Solidaris amb el poble saharaui. A més, a la sessió de febrer intervindrà l'Associació Cultural La Gallineta en defensa de la sanitat pública de qualitat i per reclamar els recursos necessaris, així com denunciar els casos de mala praxis del doctor Maestro de León a Mútua de Terrassa. D'altra banda, avui ha començat a Barcelona el Congrés Mundial de Telefonia, una reunió on es presentaran les novetats i també les tendències d'aquest sector tecnològic. Hi assistiran més de 75.000 persones i 1.800 expositors de 200 països diferents. D'aquests, 13 són de la nostra comarca, 5 de Cerdanyola, 4 de Sant Cugat, 3 de Sabadell i 1 de Terrassa. El Congrés Mundial ha provocat un ple total als hotels de Barcelona i també a Rodalies. De fet, hi ha Terrassa, tant el Don Càndido com el Terrassa Park, que estan al 75% d'ocupació gràcies a aquest Congrés Mundial de Telefonia. Bé, doncs que vagi molt bé. Doncs, com hem dit, el Congrés comptarà amb presència terrassenca. Es tracta de la companyia Validated ID. L'empresa presenta a Barcelona el seu projecte de signatura electrònica. Cada cop signem més documents en la vida diària i per a les administracions això ha acabat suposant un problema d'emmagatzematge.
Amb aquesta premissa va néixer fa dos anys Validated ID, l'única empresa terrassenca present al Congrés de Telefonia Mundial. Han creat el BitSigner, un servei fàcil d'usar que permet la signatura electrònica sense paper i amb les màximes garanties de seguretat jurídica. L'empresa terrassenca actua com a tercer fent el paper de notari. En el món digital, si la signatura en paper, si la signatura senzillament és una imatge, doncs diguem que tots sabem fer servir el Photoshop. Podem agafar aquella imatge, col·locar-la a qualsevol document i fer veure que signem a qualsevol document. Nosaltres, precisament perquè venim del món de la signatura electrònica i coneixem exactament els models legals d'això, vam decidir posar en marxa un servei que el que fa és donar les màximes garanties, tant al signant com al que rep la signatura, de que és impossible falsificar aquest procés. Un cop contractat el servei, el BitSigner s'obté com a aplicació de mòbil i tauleta i es pot fer servir en aquests dispositius sempre que tinguin punter. Validated ID basa la seva cartera de clients en l'administració i la sanitat. Compta amb clients com la Clínica Tecnon i l'Ajuntament de Barcelona. També l'Ajuntament de Terrassa, on després d'una prova pilot amb dos terminals, aquesta setmana s'expandeix per totes les oficines d'atenció ciutadana. De moment, el BitSigner només està dissenyat per a professionals, però amb la intenció futura d'incloure-hi també els particulars. Amb la seva presència al Congrés de Telefonia Mundial, Validated ID pretén obrir-se a nous mercats mundials. Fins ara són presents a Catalunya i Espanya. I marxem ara fins a Montcada i Reixac. Aquest municipi acull el centre d'acolliment temporal per a infants i adolescents. Es tracta de Can Miralpeix. Es va posar en marxa l'any passat i és l'únic d'aquestes característiques que hi ha al Vallès Occidental. Acollir temporalment nois d'entre 12 i 18 anys que per diverses circumstàncies s'aconsella separar-los de les seves famílies o bé que han arribat a Catalunya sense tenir cap referent familiar aquí. Aquesta és la principal funció del Centre d'Acolliment per a Infants i Adolescents Desemparats Can Miralpeix a Montcada i Reixac, que es va posar en funcionament el desembre de 2013. És l'únic equipament d'aquestes característiques al Vallès Occidental. L'alcaldessa d'aquesta localitat, Maria Elena Pérez, i la directora general d'Atenció a la Infància i l'Adolescència de la Generalitat, Mercè Sant Martí, han visitat les instal·lacions. El centre està situat al mig del Parc Natural de la Serralada de Marina, disposa de 20 places i està gestionat per la cooperativa GEDI. Mentre dura l'estada, uns 9 mesos, els nois assisteixen a classe als diferents instituts o centres de formació professional de la població i també als casals o esplais. Per la seva part, un equip d'educadors, psicòlegs, pedagogs i treballadors socials diagnostiquen la situació de l'infant o l'adolescent i de les seves famílies. Després es fa la proposta de protecció més adient per a cada cas, tornar amb els seus pares, viure amb un altre familiar, amb una família d'acollida o passar a un centre residencial d'acció educativa. Hi ha un doble objectiu, fer l'atenció a aquests joves i fer l'estudi sociofamiliar. A Catalunya hi ha 20 centres d'acolliment amb 554 places. L'oferta és suficient, però en aquest 2014 la Generalitat ha iniciat un procés d'eficiència per adaptar-se als nous perfils i a les noves necessitats dels joves. Que ha estat el fet de bescanviar el que seria places de CRAE bàsic, que n'hem donat de centre residencial bàsic, per places més especialitzades. Llegeixis doncs, des de centres terapèutics, centres o contractar places amb trastorns alimentaris, amb trastorn mental. L'entorn natural on s'ubica el centre permet pensar en nous projectes, com un hort o participar en les neteges del parc. Canviem de tema, i és que Terrassa ha acollit aquest dissabte la 7a jornada de divulgació de la relativitat. Una iniciativa que ha estat tot un èxit de participació. L'objectiu, un cop més, ha estat apropar la ciència i també la seva història a la ciutadania. La 7a jornada de divulgació de la relativitat ha aplegat durant aquest dissabte unes 200 persones interessades en la coneguda teoria d'Einstein. Coincidint amb l'aniversari de la visita del físic a Terrassa l'any 1923, s'han organitzat tot un seguit d'activitats per divulgar els diversos aspectes de la relativitat. Aquest any la jornada s'ha hagut de traslladar a la sala d'actes de l'Escola d'Enginyeria de Terrassa, ja que el Museu de la Ciència s'havia quedat petit per acollir-la. El seu director, Andrés Aragoneses, assegura que això demostra la consolidació d'aquesta iniciativa.
El objetivo de estas jornadas es simplemente hacer divulgación científica y acercar la ciencia puntera y la historia de la ciencia a la ciudadanía, que tiene el derecho de saber ciencia y el derecho de saber lo que se está investigando, y por otro lado, pues los científicos y los divulgadores, la obligación de conseguir hacer ameno y de conseguir que la gente entienda por qué es importante la ciencia y qué se está haciendo, porque a fin de cuentas el ser humano siempre se ha querido contestar cuál es nuestro lugar en el universo, y es una de las respuestas que queremos dar en estas jornadas. Al llarg del dia s'han fet conferències sobre l'energia fosca, la matèria fosca i la visita d'Einstein a Espanya. Els participants també han gaudit d'una exposició del satèl·lit Gaia, un dinar relativista a la terrassa del museu i una observació astronòmica. I en un mes començaran les preinscripcions per al proper curs escolar a Terrassa, i molts centres de la nostra ciutat volen donar a conèixer la seva oferta formativa a les famílies. Per fer-ho, aquests dies s'organitzen jornades de portes obertes. Una desena d'escoles de Terrassa ha fet jornada de portes obertes durant aquest cap de setmana. Intenten donar a conèixer a pares i mares les instal·lacions i el professorat dels centres davant la propera preinscripció del curs 2014-2015, que tindrà lloc de l'11 al 21 de març. És el cas de l'escola Andersen i el Col·legi Vedruna, que han rebut una gran afluència de gent durant tot diumenge al matí. Per als responsables de les escoles, el més important d'aquestes jornades és que tota la família pugui conèixer el centre i els professors. La jornada de portes obertes és perquè els pares que han de començar nous a l'escola coneguin l'escola, coneguin el centre i puguin veure com són les instal·lacions i el professorat. I també ens ajuda que els pares que ja estan a l'escola puguin veure l'escola sense funcionament, però puguin tenir les instal·lacions i tot a la seva abast. L'objectiu és ensenyar sobretot les instal·lacions. Llavors també fem una xerrada en la qual expliquem el projecte del centre, el projecte educatiu del centre, expliquem els serveis, donem informació sobre la preinscripció, perquè hi ha molts pares novells que no saben com es fa, com es realitza. Llavors fem una mica de xerrada general primer i després els ensenyem totes les instal·lacions. En el cas de l'escola Andersen, s'ha aprofitat el dia de portes obertes no només per visitar el centre, sinó també per gaudir d'una festa infantil. Per a la preinscripció del curs vinent es mantindran els mateixos criteris d'admissió d'alumnes i els barems que es van aplicar en el darrer curs. Com sempre, temps ara per fer un repàs a l'actualitat esportiva que ens ha deixat el cap de setmana. Ho fem, com és habitual, acompanyats del Joan Gutiérrez. Joan, benvingut. Bona nit, Òscar. Avui amb un derbi terrassenc en hoquei herba, el tradicional Egara Atlètic o Atlètic Egara, també amb waterpolo masculí i femení, amb bones i males notícies, però escolta'm, la notícia esportiva del dia és la victòria del Terrassa i diumenge a l'Olímpic per 1-0 en l'últim minut, de forma una mica així, tot i que s'ho mereixia, la victòria se la mereixia. Per ocasions, sí. Però servirà el gol perquè les aigües baixin una miqueta més tranquil·les al club? T'ho diré després del diumenge al camp de la Gramenet. Un altre examen. Un altre examen. La veritat és que no només són 3 punts importants pel fet d'apropar-te a la zona de play-off, sinó també, evidentment, està molt qüestionat Miqui Carrillo, o almenys per part de la Junta Directiva, i com se li va salvar el cap, el coll, com tu vulguis, amb aquest gol, amb aquesta victòria. Doncs bé, va ser en el darrer minut, com deia l'Òscar, però el que compta és que va arribar una victòria molt desitjada tant per l'equip com pel seu tècnic, per Miqui Carrillo. El gol de David Batanero permet al Terrassa escurçar les distàncies amb els jocs de play-off descents que ara mateix es troben a 4 punts. Un gol de falta de Batanero en el darrer minut del partit ha permès al Terrassa guanyar aquest diumenge 1-0 al Sant Feliuenc i, de pas, salvar el cap del seu tècnic, Miqui Carrillo, que ja tenia peu i mig fora del club agarenc. Celebracions desmesurades al terreny de joc i a la banqueta després d'una setmana de tensió i nervis. No és estranyat, doncs, que el propi Carrillo no recordés el que havia passat. No sé lo que he fet, ¿no? Bueno, mira el camp, no me he donat compte, Jo estava, hay moments que no sé on estoy, si estoy a la línia blanca, no. Bueno, estàs nerviós, estàs, veus que pots guanyar, quan arriba la falta dic, hòstia, és la nostra, no? I bueno, he tingut la sort de que ara és dintre, no? Mig miler d'aficionats han anat a l'Olímpic, alguns d'ells amb pancartes al·lusives a aquells entrenadors que estaven esperant la destitució de Carrillo. El tècnic del Terrassa estava en el punt de mira, tot i que el seu equip no hauria d'haver patit tant. Héctor, en un xut que ha sortit per sobre del travesser, i Gallar, fent la paret amb Montoro, han pogut avançar el Terrassa en el primer temps. A la represa ha continuat el domini local. En els primers minuts, Batanero ha enviat al pal un fort xut des de fora l'àrea. Posteriorment, seria Jaime qui ha estat a punt de superar Santi, però el seu llançament ha sortit fora.
Sergi Pérez també ho ha provat de cap, però el gol no arribava. Amb el Terrassa bocat a l'atac, el Sant Feliuenc ho ha aprofitat per sortir al contracop. Ortega, però, ha estat providencial davant un xut d'Eric primer i, sobretot, en un 1 contra 1 davant Josele. A 3 minuts per al final, Pere Sagarra ha estat expulsat per doble targeta groga. Semblava que el 0-0 era inevitable, però una falta a Isaac Maldonado l'ha aprofitat Batanero amb un gol que serà molt recordat. Estic contentíssim de l'actitud de l'equip la segona part, que ha sortit en tot, necessita el descans que sortissin a morir, no? Que no havia més intents i que seran futbolistes de veritat que ho demostressin, han sortit amb moltes ganes, hem dominat i hem guanyat, que és important. Allà sí, el minut 90, en contra d'un gran rival i com era la situació, doncs em dona molta alegria, no? Per tots, no? I bueno, i continua el somni d'estar aquí. El president del Terrassa, Jesús Fernández, ha baixat a la gespa a felicitar els jugadors i tècnic. Com ha estat la trobada? No, sí, bueno, ha sortit així, sí, m'ha felicitat pel partit i poc més. No, en principi no crec que faci fora, no? He guanyat, no? No sé. Diumenge toca visitar l'últim, la Gramenet, una bona oportunitat per continuar retallant distàncies amb el play-off, que ara està a 4 punts. Per cert, que Batanero ha estat convocat amb la selecció catalana amateur per disputar un amistós aquest dimecres. Serà a les 6 davant de l'Horta, és l'únic jugador del Terrassa en la llista que ha fet públic a Toni Almendros. Més coses, ha tornat a l'hoquei herba i amb un derbi que no ha decebut ningú, un solitari gol. Deri Tubau ha permès al Club Egara guanyar l'Atlètic i mantenir una jornada més al primer lloc a la classificació. El Club Egara manté el liderat en la represa de la divisió d'honor masculina d'hoquei herba després de derrotar per 1-0 l'Atlètic. A més, ha estat una jornada profitosa per als ratllats, ja que el Polo no ha passat de l'empat al camp del júnior. El derbi ha tingut una part per a cada equip. En el primer temps, el conjunt de Roger Pallarols ha dominat i ha creat perill a la porteria de Cesc Mata, que ha estat un dels grans protagonistes del clàssic amb les seves aturades, com per exemple davant d'una rematada de revés d'Albert Beltrán. Pere Arc també ha pogut posar per davant el de Patricio Quinan, però amb l'empat a 0 s'ha arribat al descans. Als 5 minuts del segon temps, Edi Tubau ha aprofitat d'una bola morta dins l'àrea per superar Marc Calzada i fer l'únic gol del partit. Tot i això, l'Egara no s'ha conformat amb l'1-0 i ha continuat assetjant la porteria de l'Atlètic, però la defensa visitant i Calzada ho han evitat. Don Prince ha tingut una de les poques ocasions de l'Atlètic en el segon temps. A 5 minuts per al final, Pepe Romeu ha pogut sentenciar de penal córner, però Calzada ha fet una gran aturada. En l'àrea contrària, els de Can Sales no han tret profit en les jugades de penal. Claudi Quera, abans del final, ha pogut fer el 2-0. Teníamos una mochila bastante pesada, sí que pesaba sobre nosotros de varios años que no le podíamos ganar a Atlètic acá en nuestra casa. Y creo que era el objetivo principal, fuera de que si el partido era bueno, malo o como se diera, teníamos que ganar sí o sí, porque llevamos muchos años que el Atlético había sido superior a nosotros y que nos había ganado nuestro campo y era mi principal objetivo. Penso que ha sigut un partit molt, molt igualat, que nosaltres hem defensat molt bé, però ens hem oblidat d'atacar. Hem atacat quan ja anàvem al marcador en contra i no pot ser jugar amb por en partits d'aquests. És una de les coses que evidentment podem pagar amb un equip tan jove i que evidentment és tasca meva, de responsabilitat meva, doncs, de no haver mentalitzat prou de que jugant a hoquei els podem guanyar. O sigui que ara feina, bon resultat per nosaltres per treballar mentalment. El Club Egara, que visita el Polo el proper diumenge, continua primer amb 17 punts. Per la seva banda, l'Atlètic, quart amb 14, està obligat a guanyar diumenge el segon classificat, el Club de Campo, a Can Sales. Parlem de waterpolo, segon partit consecutiu de màxima exigència per l'equip femení del Club Natació Terrassa a l'àrea olímpica. Si amb el Sant Andreu les de Xavi Pérez van poder empatar, aquest cop el segon classificat al Mataró no va donar opcions a les agarenques. El Club Natació Terrassa ha perdut aquest dissabte amb el segon classificat al Mataró per 6-12 en partit corresponent a la 14a jornada de Lliga a la Divisió d'Honor Femenina de Waterpolo. El partit ha estat molt equilibrat durant el primer quart, però mica en mica les del Maresme han anat encarrilant el triomf. La millor notícia per les agarenques, el retorn d'Alba Sánchez, tot i no estar recuperada de la seva lesió. Gemma Gutés, amb dues dianes en el primer parcial, ha contrarrestat els gols de Gibson i Graupera. Cambrai, per partida doble, i Graupera han situat a l'inici del segon període un 2-6 que ha posat el partit molt coll amunt per les de Xavi Pérez. Gutés, de penal, ha retallat distància situant el 3-6 al descans.
Tot i l'esperit de lluita de les agarenques, dos gols d'Ona Massaguer i de nou Cambrai en el tercer període han fet inútil el de Raquel Roldán per al natació. El Mataró ha sabut controlar molt bé el partit en els darrers 8 minuts, que han acabat amb un parcial de 2-4. Elles eren superiors, han estat superiors a nosaltres, però jo crec que estem a la línia bona de l'equip, que seguim creixent, com dèiem la setmana passada, i que arribem al moment clau de la temporada, que tenim 3 partits amb rivals directes amb bon estat de forma. 6è amb 19 punts, el Club Natació Terrassa visita dissabte el Saragossa. I a la divisió d'honor masculina de waterpolo, victòria també pel Club Natació Terrassa a la piscina del Navarra per 7-16. Marcador però enganyós, ja que els de Dani Nar han arribat a perdre per 4-1 en el primer quart. Ha estat a partir del segon, quan els agarencs s'han refet de la pressió dels navarresos per clavar un parcial 2-6 que els ha permès marxar al descans amb un favorable 5-8. Un parcial 2-5 de sortida a la represa ja ha acabat sentenciant el partit. Òscar Carrillo ha estat el màxim rejador del partit amb 6 dianes, ben circundat per Sergi Mora, Òscar Aguilar, Ivan Gallego i Daniel Galef, autor, tots ells, de 2 gols. A natació, que continua tercer, rebran la propera jornada l'últim classificat, l'Helios de Saragossa. La Lliga, però, s'atura ara durant 2 setmanes pels compromisos de la selecció espanyola i per la celebració de la Copa del Rei. Doncs una lliga que s'atura perquè, com dèiem, Òscar, hi ha partit de classificatori per l'europeu davant d'Ucraïna, de la selecció espanyola, i després a Sant Andreu, a les instal·lacions del Sant Andreu, hi ha aquesta Copa del Rei que esperem que el Terrassa pugui arribar una miqueta més lluny que l'equip femení. Si té més sort que els femenins amb el sorteig, esperem que sigui així. Joan, gràcies i fins demà. Fins demà. Que vagi bé. Adéu. Aquest dissabte s'ha celebrat el Dia d'Andalusia i, com és tradicional, a Terrassa s'ha organitzat una ofrena floral. L'acte s'ha fet a la plaça d'Andalusia de la nostra ciutat i ha comptat amb diferents actuacions. Entre elles, els quadres de ball de la Casa d'Andalusia de Priego de Córdoba o també de la banda de música de San José de Terrassa. L'organització ha anat a càrrec de la coordinadora d'entitats culturals andaluses de Terrassa. El regidor de Cultura, Amadeu Aguado, ha estat present en aquesta celebració en representació de l'alcalde Jordi Ballart. Canviem de tema. El Museu Tèxtil ha inaugurat l'exposició Retalls d'ahir i d'avui. Es tracta d'un recull d'obres sobre l'extens patrimoni del tèxtil. La mostra marca també l'inici d'un nou horari al museu. L'equipament obrirà també els diumenges al matí. El Centre de Documentació i Museu Tèxtil de Terrassa ha reobert aquest diumenge les seves portes amb la inauguració de l'exposició Retalls d'ahir i d'avui. Es tracta d'una recopilació d'obres que pertanyen al fons del museu, però també altres objectes cedits per empreses tèxtils amb seu a Catalunya. El fons antic prové de la suma de diverses col·leccions particulars amb objectes d'èpoques i cultures llunyanes. L'altra part, reunida els darrers 20 anys, agrupa elements representatius de la història industrial tèxtil catalana amb especial interès al modernisme, una mirada retrospectiva que alhora també té en compte la indústria tèxtil actual. Un tast del patrimoni que tenim, doncs perquè en tenim moltíssim, perquè és important que mica en mica vagin sortint a la llum peces que segurament mai s'han vist, perquè hi ha noves adquisicions, perquè la gent comprengui la vastitud del patrimoni que tenim, perquè doncs, el tema del modernisme és el tema que ens lliga a la ciutat i és important que sempre hi hagi alguna cosa presentada respecte del modernisme. L'acte ha comptat amb la presència del president de l'Institut Industrial de Terrassa, Josep Armengol. La directora del museu, Eulàlia Morral, ha destacat la funció difusiva d'aquesta exposició. Penso que és important que nosaltres actuem una mica de plataforma per donar a conèixer el que s'està fent i que la gent valori doncs, que al darrere de productes tan poc tèxtils entre parèntesi o entre cometes, com pot ser una gespa artificial, doncs, bueno, és que avui dia tenim gespa artificial perquè sabíem fer vellut, no? Tota aquesta indústria actual pot treballar perquè hi ha un coneixement de molts segles al darrere. L'exposició ha marcat l'inici d'un nou horari del Museu Tèxtil, que restarà obert al públic de forma gratuïta tots els diumenges de 10 a 2 de la tarda.
Doncs també els Amics de les Arts han presentat nova exposició. En aquest cas és un homenatge a la figura de Josep Martínez Lozano. A través de la fotografia, Cristóbal Castro fa un repàs a la vida de l'artista. Els Amics de les Arts i Joventuts Musicals acull des d'aquest dissabte l'exposició Remembrança de Josep Martínez Lozano, obra del fotògraf terrassenc Cristóbal Castro. Lozano va ser un il·lustre pintor que va establir els seus estudis a Terrassa, Montblanc i Llançà. Aquestes tres poblacions van tenir una gran importància en la seva trajectòria personal i artística. El Pepe, com el coneixien els amics, va rebre la medalla de plata de l'Ajuntament de Terrassa l'any 1999 i va ser nomenat fill adoptiu de la ciutat el 2006 abans de morir. L'exposició es fa després de la perseverança d'un gran amic seu, Cristóbal Castro, que ha recopilat fotografies de tota la vida professional de l'artista. Bueno, yo durante los últimos 30 años, siempre que había que él hacía alguna historia, yo intentaba ir y le hacía fotos y tal. Y es una pequeña recopilación de estos últimos 30. Bueno, lo recuerdo como una persona especial, un personaje muy especial, muy entrañable, muy querido, muy buena persona. Y traspasaba lo que era un artista, era algo más. Era un personaje de la ciudad y... Bueno, y era muy, muy querido por todo el mundo. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha volgut destacar el compromís del pintor amb la ciutat i el regidor de Cultura, Amadeu Aguado, ha lluat l'obra de l'artista. El bon pintor busca la llum, busca la inspiració, i és un honor que ell la trobés a Terrassa durant molts anys, perquè d'alguna manera, a part de la riquesa, la dinàmica cultural, també en temps difícils, com ell inicialment va viure, doncs és prou important i això dignifica també la gent i les persones que l'envoltaven i que ell confiava, no? L'exposició es podrà visitar fins al dia 13 de març, de dimarts a diumenge, de 7 a 9 del vespre. Doncs som ja a punt d'acabar. I avui ho farem amb el Cant dels Cirerers, un espectacle que s'ha pogut veure i escoltar aquest diumenge a l'Auditori Municipal de Terrassa. D'aquesta forma, arribem al final. Serà fins demà, a la mateixa hora. Més informació a internet al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. També ens poden seguir a les xarxes socials, Twitter, Facebook i YouTube. Bona nit i que descansin.